Nadales ben tradicionals com aquesta o com el noi de la mare, entonant-lo amb la participació del públic que s'aplega al cor de la ciutat de Barcelona. Ja és tota una tradició. Per quart any consecutiu a la plaça del Rei, l'Orfeó català canta un reguitzell de Nadales, un acte que organitza l'Ajuntament obert a la ciutadania. La 50ª llarga de cantaires estrenen l'any interpretant 13 temes populars 8 dies després del concert emotiu i especial del 26 de desembre al Palau de la Música. Per nosaltres representa un dels moments més emotius de l'any, perquè després d'haver fet el nostre concert de Sant Esteve, que és el més institucional doncs, a dintre del nostre palau, doncs ens agrada sortir al carrer i estar a prop de la gent i oferir doncs, les Nadales, en aquest cas les més populars i més conegudes. També ens fa il·lusió imaginar que hi ha gent que sap molt bé on ve, hi ha gent que està senzillament passejant per la Ciutat Vella i de cap i volta doncs, es troba en un dels racons més bonics de Barcelona, un cor que canta Nadales. L'actuació ha durat uns 40 minuts i s'ha tancat, com no podia ser d'una altra manera, amb l'himne de l'entitat, el cant de la senyera.